Per què em mires així, Dorian? Perquè amb aquests ulls saps molt més del que creus que saps i molt menys del que vols saber. Saps molt més del que creus. Els Àngels de Wild. Saps molt més, vols molt més. Et veig com una creu. Hi ha obres que no serien el que són si no fos per qui les interpreta. Hi ha obres que, sense ser expressament d'encàrrec, encaixen a la perfecció amb la manera d'actuar de l'intèrpret, la manera de dir i la manera de fer sentir l'ànima de la història amb la profunditat com la que requereix extreure tot el que hi ha darrere fons en la novel·la El retrat de Dorian Gray, que l'escriptor irlandès Oscar Wilde va publicar el 1890, l'única novel·la del seu catàleg de dramaturg i poeta. Primer, en una revista i un any després, revisada, retocada, autocensurada per recomanació d'assessoria i mig ampliada en suport editorial. Tot i així, l'escàndol provocat pel contingut de la novel·la no va evitar un dels primers judicis contra la llibertat de gènere que va portar Oscar Wilde a judici i la presó. No és aquest, però, l'únic ni el principal motiu de l'obra El retrat de Dorian Gray, sinó el reflex d'una lluita interna del protagonista contra la inevitable fatalitat de l'envelliment que per a Dorian Gray és una tragèdia personal que l'arrossega a l'abisme i que converteix la trama en una mena d'història d'aires gòtics. Mentre el quadre, el retrat, de Dorian Gray pateix el llast de l'envelliment, ell, com si hagués pactat amb l'infern, té el privilegi de mantenir la seva joventut i la seva bellesa. Han passat més de 125 anys des de la publicació i l'escàndol posterior del retrat de Dorian Gray, però la semblança amb les obsessions contemporànies del culte al cos i la bellesa aparent, a través de les selfies posades a disposició dels voyeurs anònims, és més actual que mai. Per això, mentre pot semblar que el discurs del retrat de Dorian Gray està superat per uns fets remots, la realitat és que interpel·la directament una bona part de la societat contemporània. El dramaturg Marc Rosic ha adaptat la novel·la d'Oscar Wilde i el compositor Jordi Cornudella n'ha creat l'acompanyament musical que aquí interpreta un compacte i ben dirigit quintet de corda en directe. Rosic s'ha centrat més en l'aspecte del culte a la bellesa i la lluita contra l'envelliment que no pas en la reacció d'immoral pel llibertinatge incomprès de l'època que va provocar la novel·la d'Oscar Wilde quan es va publicar. Sí, però, que no obvia aquesta relació de la trama amb els tres personatges que envolten Dorian Gray, interpretats en una interpretació musical i coreogràfica pels actors i cantants Pol Blancafort, Pau Oliver i Jordi Vidal, caracteritzats més aviat amb un look propi de vodevil de barraca. Però es podria dir que lletra i música del retrat de Dorian Gray formen un mateix conjunt que l'actriu Àngels Gunyalons interpreta càlidament i suggerentment, posant-se en la pell de la majoria de personatges principals de la novel·la, des de la veu del mateix Oscar Wilde, fent les transicions d'un personatge a un altre amb el gest, el moviment i només algun petit canvi de vestuari. Els Àngels de Wilde són el mateix protagonista principal, Dorian Gray, i també el seu amic Lord Henry, el pintor Basil, la jove actriu de 17 anys Sibyl, amb qui Dorian Gray anuncia que es vol casar, o el germà mariner de Sibyl, en James, que apareix amb esperit de venjança quan sap que la seva germana s'ha suïcidat.
Àngels Gunyalons, en una peça que, si no fos perquè es tracta de l'escenari del Teatre Romea, es podria qualificar gairebé de cambra, l'escenografia de blanc immaculat amb el quintet al fons, obra estilitzada de Sebastià Brossa, horrible encara més, es fon entre el registre del monòleg, que no és ben bé un monòleg, sinó un relat narratiu, i la interpretació de la composició musical, que tampoc no és ben bé una interpretació musical convencional, sinó un admirable domini de la veu amb tots els seus registres, des de la paraula al cant, com si fossin totes dues una mateixa eina vocal que l'actriu modula amb una reconfortable i brillant paleta de colors. En aquesta versió del retrat de Dorian Gray sí que es pot ben dir que hi canten els àngels. Però igual que els déus un dia et van donar bellesa, igual els déus un dia la bellesa et poden prendre i convertir-la en pols i convertir-la en cendra. Al prat les flors marcides reneixen quan ve un altre juny, però nosaltres no podem tornar enrere. Nosaltres no podem renéixer cada juny. Només et queden uns pocs anys de vida per viure de debò de forma plena. La joventut et deixa en l'estacada i en l'estacada et deixa la bellesa. El temps està gelós del teu vell rostre i encès d'enveja vol plantar-te cara. Et vol arrabassar la pell de roses i no hi ha qui l'aturi en la batalla. Avui no en sents encara l'amenaça, però aviat vindrà i voldrà cobrar la paga. Que igual que els déus un dia et van donar bellesa, igual els déus un dia la bellesa et poden prendre i convertir-la en pols i convertir-la en cendra. Per què em mires així, Dorian? Per què amb aquests ulls? Saps molt més del que creus que saps i molt menys del que vols saber.